Començam repassant imatges d'avui de matí des de platja de migjorn a Formentera, imatges d'un dia molt plàcid, un dia d'estiu. De fet, avui a Formentera ja s'han assolit els 30 graus, fred, fet que no havia passat aquests darrers dies. Situació molt agradable, també pel que fa a la mà. Per aventura demà no tant aquí, perquè es configurarà una mica de vent de component est. Per tant, per aventura podem tenir qualque àrea més de maror a Formentera. I ara repassam imatges d'avui capvespre des de l'interior de Mallorca, des de Binissalem. Aquí s'ha assolit el valor més alt de temperatura a Mallorca, al voltant dels 32 graus. També ambient molt tranquil. Avui tenim un cel molt destapat i demà mantindrem aquesta mateixa situació. Bon vespre, dia molt plàcid el que hem viscut avui a les Illes, dia molt tranquil, dia de pujada de temperatures màximes, una miqueta. Això sí, partíem de valors nocturns que han estat bastant baixos. De fet, en algunes estacions han estat els valors més baixos dins un mes de juliol dels darrers 4-5 anys. Per tant, encara donant fe d'aquesta temperatura bastant moderada que tenim principalment de vespre. Ja vos dic, aquestes pròximes hores, aquests pròxims dies, segurament notarem com a poc van pujant fins diumenge, moment en el que segurament tornaríem a retrocedir una mica. Repassam les temperatures màximes del dia d'avui. Veiem aquests valors destacant Sant Antoni de Portmany amb aquests 33 graus que hem arribat a assolir, a Maria de la Salut o Binissalem amb aquests 32. 31 teníem a Sa Pobla i, com el que vos comentava, a Sant Francesc arribàvem a tocar aquests 30 graus, en el cas de Menorca han quedat en 28. Demà la pujada que esperam segurament farà que a totes les illes puguem arribar a fregar o superar els 30 graus. Pensam que demà a Menorca hi podem fer més a prop d'aquests 30 graus. Ja vos dic, més que patir una gran calorada, el que notarem més serà una generalització de les temperatures altes per damunt dels 30. Repassam ara algunes fotografies que heu decidit compartir amb tots nosaltres. Començam des de la costa de Manacor. Amb aquesta imatge veiem qualque acumulat a l'horitzó. Imatges de la mà molt tranquil·la des de Camp de Mar, també avui capvespre, una situació bastant plàcida a la mà. Ja vaig dir que demà es configurarà una miqueta de vent de component est. Sobretot ho notarem a Eivissa i a Formentera, no tant a la resta. De fet, a Menorca notarem una clara millora perquè ja no tindrem l'afectació del vent de component nord. Imatge des de Molinar, Badia de Palma, bufava l'embat avui. Des de l'Albufera de Mallorca també podíem veure aquesta situació bastant tranquil·la, plàcidesa també des de Sa Ràpita. I veiem ja algunes imatges de la posta de sol que veiem d'aquesta manera des d'Esport de Solla amb una mà com una bassa d'oli. Repassam en aquest punt les imatges del satèl·lit Metasat. Veiem el que passava durant aquestes darreres hores i, com veus, no només a Can Nostra, sinó pràcticament de tota Europa occidental, hi trobam absència de núvols. Tenim una situació marcadament anticiclònica i així continuarem a curt termini. Això sí, mireu, aquesta pols en suspensió, aquest difuminat que notam al nord del continent africà, demà encara no la tindrem, però dissabte sí. Dissabte serà un dia en què, sense esperar grans concentracions de pols en suspensió, sí que notarem un ambient una miqueta més entrebolit. Després en parlam. Partim cap a la Mar Carib una altra vegada per actualitzar la situació de l'huracà Beryl, perquè això que veus són imatges de Jamaica. De fet, ja ha impactat aquest huracà. De fet, ho ha fet en categoria 3, tot i que no ha afectat de ple Jamaica. Ara vos hem de comentar que l'huracà ja ha perdut una miqueta d'intensitat. Ara és categoria 2, però enfila la península de Yucatán, a Mèxic. I, de fet, aquestes pròximes hores es preparen per l'arribada de l'huracà. Ja vos dic, no és poca cosa un huracà de categoria 2. Aquestes imatges, per cert, són de les illes Caimán i les illes Granadines, on també hi ha una bona afectació a nivell de destrosses i desperfectes. Veurem què passa quan impacti a Mèxic. Hi estarem pendents. Veiem l'isobàric, veiem aquesta massa d'aire càlid que ha de continuar progressant aquestes pròximes hores. Una situació de cada vegada una miqueta més càlida que esperàvem aquí a les illes. De fet, si heu de viatjar a la península aquests pròxims dies, atenció, perquè allà sí que farà calor de veres. Allà superaran els 40 graus a moltes bandes de la meitat sud. Per tant, teniu en compte si heu de viatjar. Aquí a Can Nostra, ja vos dic, calor més o manco moderada, tot i que en farà més que aquests dies. I diumenge retrocedirà una miqueta perquè entrarà un passadís de vent de component nord, que no serà molt marcat, però sí serà suficient per moderar una altra vegada les temperatures. Per tant, aquesta setmana no arribarem a extrems. Sí que sembla, mirant una miqueta més enllà, mirant a llarg termini, que la setmana que ve podria ser més càlida. Però ja ho comentarem aquests pròxims dies. De moment, mos quedàvem amb el curt termini. Anem a veure què és el que mos mostra aquest model Harmony de temperatura per aquesta pròxima nit. I com veus, fins i tot continuam trobant algunes coloracions verdoses. Això indica que a punts d'interior podem tornar a caure per davall dels 20 graus a bastantes bandes
Per tant, encara farà bon dormir en fora de la costa. És veritat que més a prop de la costa sí que tindrem algunes nits tropicals. I després, durant les hores centrals del dia, allò que vos comentava, la generalització de la calor. I sobretot ho notava a Mallorca, fixeu-vos, pràcticament per tota l'illa trobam aquestes coloracions més rogenques que indiquen temperatures iguals o superiors als 30 graus. Per tant, tindrem calor a més bandes i esperam que totes les illes puguem arribar en aquesta xifra, en aquest valor. Repassam ja la previsió, perquè per demà no hi ha molt de misteri. Tornarem a mantenir aquest ambient molt destapat i vici a Formentera. Això sí, en aquestes dues illes tindrem aquest matís, més que novetat, perquè el vent pot bufar una miqueta més intens, pot bufar moderat estones, i això farà que tinguem més àrees de maror a Formentera i cap al llevant d'Eivissa. A la resta, en principi, no es notarà gaire aquest canvi pel que fa al vent, però en aquestes bandes sí que podem notar una mà una miqueta més moguda. A Mallorca també hi esperam un cel destapat, no vol dir que puguem trobar qualque interval de núvol baix, però en general cel molt blau, destapat. Ja a darreres hores, coincidint amb la posta de sol, pot començar a arribar una miqueta de pols en suspensió, però en general demà encara serà un dia net. Temperatures una miqueta més altes, tant pel que fa a les màximes com també pel que fa a les mínimes. Aquí també el vent bufarà en general variable, s'imposarà l'embat, però per ventura cap al sud i al llevant de l'illa sí que podem notar una miqueta de vent allevantat en qualque àrea de maror, però en general la mà bastant tranquil·la. I a Menorca, bastanta tranquil·litat també. La pujada de temperatures es pot notar més, sobretot cap al ponent de l'illa, i de fet cap al sector de Ciutadella podem pensar en ja arribar a fregar els 30 graus. Si no hi arribem, hi farem bastant a prop. El vent bufarà fluix, ho farà de component est. Aquí també tenim aquesta novetat que ja no tindrem aquest vent de nord. Per tant, la mà millorarà bastant. A la costa nord de Menorca demà la situació serà bastant més tranquil·la. Què esperam en vista dissabte? Esperam qualque novetat, perquè com us comentava, s'incorpora pols en suspensió, també arribarà qualque interval de núvol mitjà i alt més, per tant, en general, no tindrem un cel tan blau ni tan destapat com demà. No esperam pluja en principi, tampoc esperam un cel tapat, però sí que una miqueta més enterbolit i una miqueta més enteranyinat. El vent bufarà també tensió, estones moderat, principalment cap al llevant de cada una de les illes, bufarà el vent de component est, per tant, en aquestes costes exposades sí que podem trobar dissabte la mà una mica més moguda. A la resta, en principi no, i consolidam l'ascens tèrmic. De fet, dissabte serà el dia de més calor d'aquesta setmana. Per què? Idò perquè diumenge es configura aquesta miqueta de vent de component nord i farà baixar les temperatures, en principi totes les illes, però notaríem més a la meitat nord com sol ser habitual. Iniciaríem la setmana que ve, en principi, amb molta tranquil·litat, allò que vos comentava, amb pujada de temperatures tant dilluns com dimarts, i això sí que en aquest cas mos podria conduir ja a una situació de temperatures de ple estiu, però això ja ho anirem seguint. De moment mos acomiadam aquí, demà tornam. Bona nit.